Un centenar de tractors es concentren a aquesta hora a la plaça Imperial Tàrraco de Tarragona en una nova jornada de protesta dels pagesos per reclamar solucions a la situació que viu el sector, una situació que s'ha vist més agreujada amb la pujada de preus i amb la sequera. La mobilització ha començat a primera hora del matí al barri de Sant Pere i Sant Pau, davant del Departament d'Agricultura de la Generalitat, i després s'han traslladat a l'Hisenda Rovira fins al centre de la ciutat. Doncs sí, aquest és l'estat de la plaça Imperial Tàrraco ara mateix. No hi circulen vehicles, tots els accessos a aquesta plaça tan cèntrica de Tarragona estan tancats perquè, com dèieu, aquest centenar de tractors han aturat, han paralitzat la circulació en aquest punt neuràlgic del trànsit. Només hi circula un carril de bus per l'Avinguda Roma i això és tot. Ara fins i tot han desplegat unes quantes taules i cadires per dinar, i els pagesos s'estan concentrant aquí just davant de la subdelegació del govern espanyol a Tarragona per demanar una vegada més que es posin solucions a la situació que viu el sector primari ara mateix. Tot això és ara, però això ha arrencat ja a primera hora del matí quan aquest prop d'un centenar de tractors i els seus responsables doncs, han bloquejat, han col·lapsat l'avinguda dels Països Catalans al barri de Sant Pere i Sant Pau per protestar de la mateixa manera que ho estan fent ara aquí a la subdelegació del govern a la seu dels serveis territorials del Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat. Tant a un lloc com a l'altre també hi han llançat ous i tomàquets en senyal de protesta, i és que el sector de la pagesia està aprofitant, vol aprofitar aquesta màxima mobilització, aquesta onada de mobilitzacions que estan vivint tant aquí, a Tarragona, als altres punts de Catalunya que també s'han paralitzat avui a la resta del país i també a Europa, per exigir els màxims compromisos a totes les institucions responsables, i diuen que no només això, sinó que també volen que es passi de les paraules als fets. El dia 14 hi van haver una sèrie de compromisos, però que s'han d'estar aprovats per les taules sectorials i taules agràries, i evidentment nosaltres volem que aquests compromisos que es van prendre allà en aquella taula siguin presos realment. Es van abordar tres punts claus, que són els de la reducció de la burocràcia, els ajuts per la sequera i els ajuts dels temes relacionats amb la PAC. Doncs ho sentíem en aquest manifest que situa aquestes prioritats, la burocràcia, l'agilització de la nova política agrària comuna, aquesta normativa europea que regula tot el sector primari, i també doncs, mesures urgents per pal·liar la sequera. Tot això ho recull un manifest que els pagesos que avui es concentren aquí a Tarragona han entregat tant a la subdelegació del govern estatal com a la seu de la conselleria. I aquest manifest, que té uns 50 punts, unes 50 reclamacions, també recull altres peticions, altres solucions davant de la situació que viu el sector primari, com ara més formació a les escoles perquè la ciutadania es consciencii de la necessitat de cuidar aquest sector. També parlen de les assegurances en cas de pedregades i altres efectes del canvi climàtic que acaben malmetent l'economia del sector primari, i també parlen de que tots els productes d'importació, aquells productes que venen de fora, hagin de complir les mateixes normatives i les mateixes exigències que compleixen tots els productes produïts aquí. Bueno, els ànims estan caldejats i ja comencem a estar cansats. I el que reivindiquem és no tant de papeleo, que les coses siguin més àgils, que no cal que estiguin demanant tantes rucades per llavors perquè et diguin que no. I bueno, pues que els productes no ens costin tants calés, ajudes, i que no vinguin coses de països de fora d'Europa. Des del govern no s'està donant el suport a l'agricultura que s'hauria de donar. I a més, portem una colla d'anys que se'ns ha deixat de banda. I ara se'ns ha acumulat la sequera, el tema de subvencions, hi ha molts pagesos que encara no hem acabat de cobrar les subvencions de l'any passat, han acabat, tenim uns preus que ens estan escanyant.
I quan han d'acabar totes aquestes mobilitzacions del sector de la pagesia? Doncs per ara no hi ha data final. Avui, en aquest cas, està la plataforma pagesa, que és qui convoca la mobilització d'avui. Hem de dir que Unió de Pagesos no s'ha sumat aquí a la mobilització de Tarragona, però la plataforma vol englobar tots els sindicats i tots els professionals del sector que es vulguin acollir a la protesta. I com dèiem, avui estan pendents d'una reunió que s'ha de celebrar a Barcelona a les 3 de la tarda. És una taula sectorial entre la Generalitat i aquesta plataforma pagesa que avui convoca la mobilització, i estaran pendents i diuen que no es mouran d'aquí fins que arrenquin doncs, tots aquests compromisos i tots aquests fets que demanen. I si això no passa avui, doncs seguiran intentant-ho, perquè diuen que la mobilització que ha aconseguit el sector de la pagesia, de la ramaderia, del sector primari en aquestes últimes setmanes els està cansant molt, però diuen que és complicat que es torni a repetir un nivell de mobilització d'aquestes característiques, per això no pararan fins que aconsegueixin tot el que demanen. Moltes gràcies, Elisenda. Pendents doncs d'aquesta reunió que s'ha de celebrar a Barcelona i també de quan es pugui aixecar aquesta concentració a la plaça Imperial Tàrraco, on veiem darrere teu que els pagesos estan aprofitant també per dinar i per fer aquesta, diguéssim, calçotada menjant aquests productes del camp. Gràcies, Elisenda.